Sí, estira-la. La llengüeta cap amunt. Fes que el món es desplegui. Gira, quan te'l podràs girar. Descargola-lo, fantàstic. Sac i quac, la Kira també. Mira com es crearà. Estira-la. Fes que el món es desplegui. El Zac i el Quack. El camp de carbasses pop-up. Oh, hola! Sóc jo, el Zac. Aquesta nit és la nit de Halloween. Al Quack li encanta aquesta nit, igual que a mi. I tenim tot el que cal per fer una festa. De tot menys els caramels. Però anar per les pàgines a buscar-ne és el més divertit de tot, oi? Perquè anirem a buscar caramels al camp de carbasses pop-up. Vinga, som-hi! Ha arribat l'hora! Esquirols, robots, gairebé a punt. Esquirols, robots, volen caramels. Kira! Maca la disfressa. Gràcies, Zac. He fet una coseta. Bosses pels caramels per tothom. Ostres! Gràcies, Kira! Hi caben un munt de caramels. Vinga, nois, en marxa! Oh, que mono! Però, Flonjo, què ets? Sóc una mora gegant! Ai! Em sap molt de greu. És el meu primer Halloween i tot plegat em fa una mica de por. No pateixis, a nosaltres també ens feia por. Sobretot a la robot, Paf. No, tu també tenies por, Pif. Això no és computable. Això no és computable. El Halloween pot fer una mica de por al principi, però després és molt divertit. Sobretot perquè podem anar a buscar caramels al camp de carbasses pop-up. Al camp de carbasses pop-up? Sí, a Halloween també juguem amb els pop-ups. Les carbasses creixeran quan estires cap amunt. Les carbasses que hi ha al camp, totes les carbasses portaran sorpreses. Pop-up! Espantós! Salta, divertit! No et creuràs el que veuràs. En un caramel, en d'altres un en surt. Però sigui el que sigui, serà molt divertit. A Halloween també juguem amb els pop-ups. Les carbasses creixeran quan les tires cap amunt. No tinguis por, t'ajudarem a ser valent. Tinc el que et fa falta. Tachan! Ostres! Els pirates no tenen mai por. Ja em sento molt més valent. Ja hem arribat. Doncs sí! Preparats? El camp de carbasses pop-up, nois! Zac, això és preciós. Comencem a buscar caramels. Una bruixa! No és una bruixa de debò. És una decoració. Segur? Ho veus? Només era una broma per fer-nos riure. Mireu! Caramels! Ara tu, Flonjo. D'acord. Oh! Uau! Tachan! Mireu quants caramels! Oh, que bé! Ostres! Ja em
comença a agradar el Halloween, Zack. Ai! Era un fantasma! I ens ha pres tots els caramels! No! I ara què farem, Zack? No cal que patiu. Igualment farem la festa de Halloween. Seguim el fantasma. Què és aquesta pàgina? Trobo que fa molta por. Això deu ser el castell encantat del fantasma. Soc molt valent, soc molt valent. On s'ha ficat? És allà dalt! Fantasma! Torna'ns els caramels! Soc molt valent, soc molt valent. Jo ja intento ser valent, Zack. Has sigut molt valent, Flonjo. No pateixis. Recuperarem tots els caramels. Però com? Sí? Aquest fantasma no para d'espantar-nos. Espantar-nos? Ja ho tinc! El derrotarem en el seu terreny. L'espantarem a ell. I així recuperarem els caramels. Oh, bona idea, Zack. Una idea que fa por. Ostres, vigileu! Escolta, Flonjo, com que tu ets a dalt, quan vegis el fantasma digues bu, entesos? Entesos. Espera, has dit bu o bo? Bu! Bu, d'acord. Soc molt valent, soc molt valent. Ara, Flonjo! Bu! Ostres! Els nostres caramels! Ei, que m'heu espantat! Igual que tu, a nosaltres. No us agrada que us espantin? No, només volíem recuperar els caramels. Oh, no! I ara què farem, Zack? És terrible! La bossa de caramels es va estripant! La bossa? Una bossa de paper! Ja ho tinc! Se m'ha acudit la manera perquè el nostre amic ens ajudi. Que ens pots portar? És el mínim que puc fer. Vinga, Quack! Iupi! Afanya't, Zack! Agafa't fort! Sí! Sense el paper no hi ha res a fer! Ho has aconseguit! Ha, ha, ha! Per fi, el Halloween pot començar. On vas aprendre a fer por?
a l'escola de fantasmes. Ostres! Ei, Zack, m'encanta Halloween. Me n'alegro, Flonjo. Ho veus? Ja t'he dit que no havies de tenir por de res. No, no s'ha de tenir por de res.